Arrossegar-se pel terra. Pujar una muntanya amb una corda. Transportar un recipient ple d'aigua fent equilibris. Fer cistella amb anelles. Aquestes han estat algunes de les proves de la primera edició de la cursa d'obstacles Unint Forces, que ha aplegat prop de 120 participants distribuïts en més d'una dotzena d'equips. El certamen organitzat pel Team Albino s'ha programat amb motiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora. Han tenido que ser una guerrera para salir adelante, ¿no? Siempre enfrentándose a grandes obstáculos. Entonces hoy, más que todo simbólicamente, lo hacemos de esa manera, ¿no? L'esdeveniment ha comptat amb el suport de l'Associació de Dones L'Aurora, que ha muntat una paradeta, i dels alumnes del Cicle Superior d'Esports de l'Institut Rocagrossa. Quan ens ho van proposar, no vam dubtar ni un segon en acceptar-lo, perquè també és part de la nostra nota, ja que nosaltres tenim una assignatura que es diu projectes, però també això ens fa millorar, no?, com a dinamitzador i com a tècnic. Al llarg dels 600 metres de recorregut, grups mixtes de 6 persones han hagut de superar proves de força, habilitat i resistència físiques. Que ha anat superbé, és una prova molt, molt fàcil. Passar un bon rato con los amigos, familiares, también que los niños vayan viendo que aparte de que llorete es fiesta, que también hay cosas de deporte y tal. He participat per passar-me bé amb les meves amistats i passar un bon dia avui. Per als meus amics m'ho van recomanar i jo no sabia que hi havia curses d'aquestes. D'altra banda, al Pavelló Vell s'han programat les 6enes jornades comarcals de ball hip-hop. L'exhibició ha reunit prop de 600 participants provinents de les comarques de la Selva i Osona, així com altres municipis de la demarcació de Girona. L'esdeveniment no és competitiu, sinó que la filosofia és totalment educativa. Que la dansa no és una competició, que sinó és una cosa per compartir. I que es pot ballar, tothom pot ballar bé, tothom pot fer-ho dins de la seva mesura. I a l'equipament del Molí s'ha dut a terme el Campionat de Catalunya Júnior d'Esgrima. A la cita s'han congregat més d'un centenar de participants, tots ells menors de 20 anys. Lloret ha estat representat amb dos esportistes, Alan Barberà i Ismael Amor, del grup Esgrima Costa Brava de recent creació. Es su primera competición. Lo primero que yo quiero que vean cómo es una competición, se sientan bien y si pueden ganar, que ganen. En total, més de 800 persones han participat en alguna de les tres competicions que han tingut lloc aquest diumenge a Lloret.